Bona vesprada a totes i a tots, autoritats, professorat, alumnat, companys i companyes, benvingudes a l'acte de presentació de la xarxa Educació i Memòria del País Valencià en el Centre del Carme de Cultura Contemporània. Moltes gràcies per haver-nos cedit aquest immillorable espai. Precisament el dia d'avui, 27 de setembre de 2022, fa 47 anys dels assassinats dels últims condemnats a mort pel franquisme. És un dia per a recordar, una d'eixes dates per a no oblidar. En estos precisos moments, altres companys i companyes d'Alacant i Castelló estan també presentant la Xeim a les seues províncies. A Alacant, en la seu universitària d'Alacant, i a Castelló, en la sala d'actes de l'Institut Francesc Ribalta. Perquè la Xeim és gran, arranca amb força i sobre totes les coses amb moltíssima il·lusió. És el nostre desig fer d'aquesta xarxa una eina imprescindible en l'entorn educatiu del País Valencià per tal de formar els nostres joves i fer-los conscients de la necessitat de defensar els drets humans fonamentals i els valors de la memòria democràtica. I per a ser persones crítiques i compromeses, han de conèixer la veritat de la història recent del seu país, la història de la seva gent. La xarxa serà una eina per tal d'aconseguir-ho. És per aquest motiu que em sent molt orgullosa de ser la persona encarregada d'explicar-vos avui qui som i quins són els nostres objectius. I dic nostres perquè la Xeim està configurada per moltes persones i col·lectius. Generalitat Valenciana, coordinadora d'associacions per la memòria democràtica del País Valencià, Cefires de les 3 províncies, branca educativa de sindicats, STPB, Comissions Obreres, UGT, CGT, Aula d'Història i Memòria Democràtica de la Universitat de València, Amical de Mauthausen i altres camps i de totes les víctimes del nazisme d'Espanya, Federació Valenciana de Municipis i Províncies, professorat de centres educatius, de primària, secundària i formació de persones adultes, i, per suposat, l'alumnat receptor de tots aquests coneixements que entre totes pretenem investigar, treballar i compartir. Moltes gràcies per estar ací, per la vostra sensibilitat envers la memòria democràtica. L'honorable consellera d'Educació, Cultura i Esport, senyora Raquel Tamarit Iranzo, ens trasllada el seu agraïment per la invitació rebuda i excusa la seva presència per motius d'agenda. Així que donem pas en primer lloc a la honorable consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, senyora Rosa Pérez Garijo. Moltes gràcies, Rosa, per acompanyar-nos. Has estat prop de la Xeim des dels inicis, recolzant la iniciativa amb determinació i convenciment. És d'agrair la teua empenta i és necessària la sinergia entre nosaltres, entre la xarxa i les institucions públiques a les que representeu. És un plaer tindre't entre nosaltres i saber que des de la conselleria que representes, la Xeim rebrà el suport institucional que es mereix. Comptar amb la vostra confiança és imprescindible per a nosaltres. Rosa, tens la paraula. Vicepresident de la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, Lluís Botello, presidenta de la Fossa 100 de familiars de Paterna, professora Teresa Llopis, professora Carmen Agulló, Palmira i Sara Ros, Esther Cervero, amics i amigues, bona vesprada.
estic molt contenta d'estar amb vosaltres compartint aquesta presentació de la xarxa Educació i Memòria, perquè avui és un dia molt important. Sempre m'heu escoltat parlar de la importància que precisament els més joves coneguen el que va passar en aquest país. Jo parlava sempre, quan començàvem a treballar la memòria democràtica. Jo vaig dir durant molt de temps, en el 2015, que era la primera diputada de memòria històrica. Aleshores parlàvem més de memòria històrica, ja parlem de memòria democràtica com cal. I deia que era un orgull per ser la primera, però que també era una vergonya, perquè durant molts anys no havien hagut polítiques de memòria, més bé havien hagut polítiques de desmemòria. I com professora a la facultat me donava compte que la majoria d'alumnes que estaven a punt de llicenciar-se o graduar-se, ara ja se graduen, no sabien absolutament res de lo que havia passat en aquest país. I això és molt preocupant, perquè com diu el proverbi, un país que no coneix la seva història tendeix a repetir-la. I no fa falta veure què va passar precisament ahir en Itàlia. Un segle després ha tornat el feixisme a les institucions i al govern. Amb l'esforç i l'espenta de moltes de les persones i les entitats que avui estem així, com la Coordinadora Memorialística del País Valencià, els sindicats d'ensenyament, l'Aula de Memòria de la Universitat de València o els CEFIRES, però sobretot per l'esforç i dedicació d'aquells que sou realment imprescindibles, els instituts d'educació secundària que vos heu adherit, els claustres, el professorat i tota la comunitat educativa. I comptant, com ja ha dit Teresa, en el suport de la conselleria que tinc l'honor d'encapçalar, la Conselleria de Qualitat Democràtica. Comencem un nou curs acadèmic amb una novetat important. Es posa en marxa una xarxa de centres que incorpora la memòria democràtica en el currículum i en el dia a dia educatiu de manera quotidiana i transversal. Gràcies, professors i professores. Com diu el fullet de presentació de la SEM, com a docents i, per tant, representants dels valors de la cultura, la ciència, la llibertat i el progrés col·lectiu, tenim la responsabilitat de respondre sense cap vacil·lació. I tampoc se'ns escapa la necessitat de fer front de manera col·lectiva i col·laborativa, unint forces entre diferents espais cívics a un repte professional i social de tal magnitud. Amb això crec que deixeu clar el vostre compromís. Moltes gràcies. És molt important que des de l'àmbit educatiu, entre les joves i els joves del nostre país, s'estimuli el compromís amb els valors democràtics, com és el cas de la preservació de la memòria. Si ho mirem des del punt de vista de la biologia, la memòria juga un paper molt important en la nostra vida. Si no tingueren la capacitat de recordar, hauríem d'aprendre totes les coses cada dia de nou i la nostra vida seria impossible. A la memòria democràtica passa exactament el mateix. Necessitem recordar per aprendre del passat i no repetir els errors del futur. Perquè els errors, com els encerts, són una lliçó de vida. Permetiu-me que evoque l'etimologia de la paraula recordar, que prové del llatí cor, cordis, cor, amb el prefixe re, és a dir, de nou. Recordar és molt més que tindre alguna persona present en la memòria. Si ens atenem al seu sentit originari, significa tornar a passar per el cor. Perquè pot ser és així, al cor, on acumulem tant el que estimem com totes les coses que no volem oblidar. Ara que estem veient el que passa a Ucraïna, quan escoltem els sorolls de la guerra, el dolor i la destrucció que provoca, sabem que molta gent major, molt major, quan veu les imatges que ens arriben, per cert que estàs fugint de les bombes igual que ells ho van fer en la guerra civil. Jo crec que el tema d'Ucraïna també ens dona una lliçó, i és que quan les televisions, els mitjans de comunicació es mostren l'horror d'una guerra, de la realitat, el poble és sensible, té una empatia. Per tant, si el poble seguirà coneixedor de lo que va passar en aquest país, sabrà realment de l'horror, de l'assassinat, del silenci, tindria molt clar que això no ha de tornar a passar. Per tant, anem a lo mateix, la desmemòria i el desconeixement de lo que va passar en el nostre país en el seu passat més horrible i més recent.
Aprofundir en els valors democràtics, treballar la tolerància i fomentar la convivència és molt important. Però també cal que no oblidem les conseqüències de la devastació per evitar, precisament, com deia, que torni a passar. Recordar les víctimes i el seu patiment és la millor manera de no repetir. Com deia abans, el que acaba de passar a Itàlia és molt preocupant. Just un segle després de la marxa feixista sobre Roma, que propicià l'ascens de Mussolini, els seus hereus confessos, perquè no s'han amagat, acaben de tornar al poder. Això demostra una vegada més que només coneixent el passat podem tindre un judici crític sobre les formes antidemocràtiques i de les seues conseqüències. La memòria és un instrument de futur per a construir una ciutadania conscienciada i favorable a la defensa de valors democràtics i partidària de la pau, la solidaritat i el respecte, per a construir la societat que volem. Durant molt de temps es va imposar el silenci, la desmemòria, com us deia abans. Moltes vegades per por. Era real, no? Assassinaven tots els dies a la gent. Per les conseqüències de la repressió, com deia, però també per a protegir les filles i els fills de situacions doloroses i molt dures. Quan jo anava a l'institut no es parlava del que havia succeït. Així, al costat de casa, als nostres familiars, als nostres veïns i veïnes. Semblava com si haguera sigut una baralla entre dos grups de gent que no pensen igual. Ara ja sabem que no va ser així. I a mi, per exemple, a la gent jove, me pareix molt important que coneguen també i sobretot que sàpiguen que malauradament els drets no se donen d'una manera lineal. És dir, no van sempre a més. Les nostres àvies, les més joves, les bisàvies, del 31 al 37 van conquistar uns drets i pensaven que per fi anaven a jugar un paper fonamental en la vida d'aquest país. 3 anys més tard, tot això va desaparèixer i tots sabem el paper de la dona durant els 40 anys del franquisme. Jo crec que això ho tenim que tindre molt present i hem de tindre clar que, malauradament, els drets no s'han de donar consolidats per a sempre, que n'hi ha que defensar-los cada dia, que n'hi ha que protegir-los. Això és important que se sàpiga. Per això cal obrir portes i finestres i deixar entrar el coneixement. Com a consellera de Memòria Democràtica estem treballant molt per a fer-ho possible i treballem de la mà amb la societat civil com no pot ser d'una altra manera. I jo vull sempre ho faig, agrair a la societat civil, avui a més agrupada gràcies a la coordinadora d'associacions de la memòria democràtica del País Valencià, perquè durant molts anys, quan les administracions han donat l'esquena a aquestes polítiques de memòria, a aquest record, a fer justícia, a fer memòria, justícia i reparació, ha sigut la societat civil i aquestes associacions, alguns partits, alguns sindicats, és que ho han fet possible. Per tant, ara és un privilegi, és un luxe poder treballar de la mà la societat civil i les administracions públiques. Ojalà puguem treballar durant molt de temps conjuntament. El record de les persones que han patit l'empresonament, la persecució o l'exili, o que van ser assassinades només per les idees que tenien, és una tasca de tots i de totes, tant des del govern com des del conjunt de la societat. Nosaltres no volem oblidar, perquè l'objectiu de la memòria és sempre positiu, de construcció, de cohesió. I una de les responsabilitats dels governs és garantir la transmissió d'esta experiència a les persones que construiran el futur. I vosaltres sou el nostre futur. Per això, m'hauria agradat molt escoltar tanta Palmira, Sara i Esther. Jo vull demanar disculpes perquè sabeu que avui tenim el debat de política general i jo m'acabo de fugar de les Corts, i ahir estem precisament defensant polítiques com aquestes i tinc que tornar ràpidament. Però m'hauria agradat molt saber el que penseu, m'ho contaran, ho gravaran, ho veuré. I què creieu que haurien de fer des del Consell? Perquè, com dia, vosaltres també sou societat civil i nosaltres hem de prendre nota del que és necessari. Vull agrair especialment la vostra participació i la vostra implicació en la construcció de la memòria, una arma carregada de futur i un patrimoni col·lectiu que hem de preservar, coste el que coste. Vos necessitem. Moltes gràcies. Doncs bé,
Ara m'encantarà donar pas a Pau Alavajos, cantautor torrentí màximament sensible amb la causa de la memòria democràtica. En primer lloc, ens interpretarà el bellíssim poema 46 del poemari La pell de brau, de Salvador Espriu. A continuació, cantarà Fosses del silenci, del seu disc Una amable, una trista, una petita pàtria. Perquè mai més el silenci ha de guiar la nostra manera d'acarar i conèixer la veritat del nostre poble. Amb totes nosaltres, Pau Alavajos. De vegades és necessari forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol, per un home sol, per un home sol. Recorda sempre això se farà. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt els amples camps que separat visqui eternament. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt els amples camps que separat visqui eternament. En l'ordre i en la pau, en el treball, en la difícil merescuda llibertat, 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 llibertat. Moltíssimes gràcies. Aquesta cançó és Fosses del silenci. Passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat.
la justícia es tapa els ulls. 4 dècades després, els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van pronunciar la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme, cercant els seus familiars. Inevitablement arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar, els mausoleus de la vergonya cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Gràcies, Pau. I després d'aquesta cançó, A les fosses del silenci, no tenim millor intervenció que la de Palmira i Sara Ros Flores, dues germanes del Puig. Tenen 16 anys cada una, són bessones. Este curs estan estudiant primer de batxillerat a l'Institut de Secundària El Puig i tenen 2 familiars en les fosses de Paterna. El seu besavi, Felipe Carreres Flores, en la fossa 22, i el seu tio, José Carreres Flores, en la fossa 115. És un plaer donar-los veu. Sara, Palmira, teniu la paraula.
Hola a tots i a totes, som Palmira i Sara, alumnes de l'IES El Puig. Felipe i José Carreras Flores pertanyien a una família del Puig de diversos germans i els dos van ser afusellats en el cementeri de Paterna. Un altre dels germans, Ramon, es va exiliar a França on va estar fins a la mort del dictador. Els dos es dedicaven a treballar en el camp i la siderúrgia del Mediterrani. A casa sempre ens han dit amb molta il·lusió i amb molt d'orgull que Felipe era un home intel·ligent i treballador, amb unes idees i un pensament avançats a la seva època. Sabem que gaudia amb la lectura i la companyia de la seva família per les cartes que ens va escriure. També li agradava la música i tocava un instrument, encara que no sabem cert quin era. A més, a nosaltres ens agradaria parlar de Maria Duato Montfort, la dona de Felipe i la nostra besàvia. Ella va tindre un paper molt important en la vida del seu home, tant abans com després de la seva mort, ja que representa la situació de la dona en aquell temps i la capacitat d'aquestes d'enfrontar-se al dolor de l'afusellament d'un familiar i de mantindre en peu una família després del que el va passar. Felipe, junt a Maria, va tindre 4 filles que s'anomenen Asunción, Dora, Amparo i Palmira, la nostra àvia. Del seu germà José tenim poca informació de la seva vida. Sabem que era jornaler i que tenia 2 anys menys que Felipe i en comparació a ell era militant de la FAI. Espera, que no he dit. Felipe era republicà i militant del Partit Socialista i tenia 42 anys quan el van afusellar. Per això que José tenia 2 anys menys quan el van afusellar i que era militant de la FAI. Això és la diferència. José es va casar i va tindre un fill, al que no va poder conèixer perquè va morir mentre ell estava a la presó. Durant aquest curs hem treballat en un projecte de memòria històrica i democràtica en les assignatures de castellà i d'història. Aquest projecte ha consistit en reconstruir la vida de 4 veïns del nostre poble, el Puig, que van ser víctimes del franquisme i que van ser afusellats injustament per l'expressió dels seus pensaments i ideals. Hi ha hagut la casualitat que 2 d'aquests veïns són famílies nostres, Felipe i José, el nostre besavi i el nostre tiet, dels quals ja hem parlat. Aquest projecte ens ha permès conèixer un poc més la seva història i la d'altres represaliats i represaliades, aprendre sobre la guerra civil, les injustícies del franquisme i de la importància de la memòria històrica a dia d'avui. Pensem que la memòria, la que passa per les ments i la boca de familiars, la que manté viu el dret a recordar, a mencionar, a pensar, a commemorar, a trobar a faltar, és l'eina que necessitem per vèncer d'una vegada per totes el silenci forçat i l'olor que va portar el franquisme. Volem aprofitar per a donar les gràcies als arqueòlegs i als grups de treballadors pel seu esforç i treball constants per fer possible el somni de moltes famílies com la nostra. Perquè són moltes les persones que no han tingut l'oportunitat de conèixer els seus iaios i fins i tot als seus pares o als seus germans a conseqüència del que els va passar. I és quan la memòria té un paper imprescindible, perquè existim dels records. Per últim, ens agradaria dir que és molt important donar a entendre i conèixer que tots ells i elles només tenien i defensaven les seues idees i per aquest motiu no van morir, els van matar. Gràcies, boniques. Que important és el que heu fet. Escoltar-vos ens ompli d'orgull i de satisfacció. Alumnes com vosaltres són un exemple a seguir. I és que l'alumnat dels nostres centres és realment la joia més preciada. Tenim uns joves increïbles, persones curioses i treballadores amb ganes de saber,
cada dia un poc més, com és el cas d'Esther Cerveró Añó. Esther té 18 anys i és de Guadassuar. És exalumna de l'Institut Didim Puig i actualment és estudiant d'Història a la Universitat de València. Esther, és el teu torn. Bona vesprada, jo soc Esther Cerveró. Com ja m'han presentat, era exalumna de... Bueno, soc exalumna de... No, de l'Institut, exacte, de l'Institut IES Didim Puig, com ara han canviat de nom. I ara estic a la Universitat de València, estic estudiant la carrera d'Història i jo volia contar-vos, per exemple, els projectes que vam fer, que vam començar a quart de l'ESO, en lectures de llibres, en pel·lícules, en comentar-les a base del que estàvem estudiant i els alumnes apreníem d'això. Però, sincerament, jo crec que la importància és no aprendre-ho per a passar l'examen, he aprovat. Jo crec que la importància és quan els professors se preocupen en que l'estudiant aprenga realment. Realment per a mi és que vinguen persones que es preocupen, que fan associacions com aquestes, que vinguen al teu institut, que veges el respecte que els estudiants tenen cap a ells perquè comprenen realment aquestes persones per què estan ahí. Aquestes persones que se preocupen en que l'estudiant aprenga realment la importància de tot el que estan aprenent, de tot el que estan coneixent. I en quart de l'ESO el que fèiem era això, eren llibres, pel·lícules que ens introduïen un poc en el temari. La qüestió és que va plegar la pandèmia i ahir va ser tot més complicat, no podíem assistir a classe i el professorat va estar a l'altura, el professorat ens va proporcionar lectures per a casa, vídeos, documentals, però no era el mateix, no estaves en classe cara a cara amb el professor, no podien vindre persones a exposar-te un temari, a parlar amb tu, encara que fora, per exemple, farem una exposició de les fosses de Paterna en l'institut, si estaves en la pandèmia en casa això no podies tindre-ho, i perguérem oportunitats com el viatge que tenien que fer a un camp de concentració no el poguérem fer, i no és el mateix, però companys nostres que, per sort, tinc companyeres que ara estan també a la universitat, que sí que assistiren a aquests actes, sí que anaren als camps i ens conten com tu estàs estudiant una cosa i tens cara al llibre, ho tens en l'examen, tu ho has après, però vas al camp, ho veus realment i dius és que no són soles paraules, és que són persones, són fets concrets, són familiars, són persones reals, no són un examen que tens que fer. Doncs jo crec que això és realment el que és aprendre. I associacions com aquestes ens donen l'oportunitat de dir mira, no ens teniu que donar un temari, ens teniu que donar ferramentes, ens teniu que donar una exposició, ens teniu que donar una excursió, ens teniu que donar, encara que vingui una persona a parlar-nos de lo que va passar, encara que sé que és complicat, vingué, per exemple, una dona que no recordo el nom, i ens contà coses que eren molt importants, l'alumnat va poder preguntar, jo crec que això és realment lo important. I, avui quan he vingut així, no tenia pensat dir això, però una veïna del meu poble m'ha contat que vaig tindre un familiar, que era el metge Cerveró, que també va ser represaliat i va ser afusellat, crec que m'han dit. La matinada que tenia que plegar la resolució del seu expedient va ser fusellat perquè s'aplegava la resolució, ja no podia ser fusellat. I era un familiar meu, un Cerveró, i no tenia ni idea. M'encantaria contar-vos com les meves companyeres, tot el seu historial, tota la seva vida, m'encantaria contar-vos que va ser
un honorable republicà, però no puc dir-vos-ho perquè m'acabo d'enterar ara en 18, quasi 19 anys. M'encantaria saber la seva història, però ojalà. I bueno, ja l'altre dia en la universitat el mestre Marc Baldó d'Història ens va dir que memòria democràtica era reparació, justícia i veritat. I jo li vaig preguntar, però, a veure, jo reparació, justícia i veritat veig en un bàndol, però en l'altre jo reparació no veig en una fossa. Jo reparació i justícia no veig en un familiar que no saps on està, no saps com li diuen, no saps res, o el busques i no el trobes. Jo ahir no veig ninguna justícia, ninguna veritat i molt menys reparació. I bueno, ja per últim m'agradaria dir que com a estudiant i ara com a estudiant en la carrera aquestes oportunitats de dir realment què pensa l'estudiant és molt honrat, perquè si no hi ha estudiants que se conformen en aprovar l'examen i en això te quedes. I si els estudiants ens donen ferramentes de veritat per a dir he après i no he aprovat l'examen, és quan crec jo que s'està fent una bona educació, un bon futur, perquè els joves som el futur i tot això, però si els joves sols aprovem un examen, jo crec que ahir futur n'hi ha poc. Doncs moltes gràcies per tindre una ferramenta com aquesta per a saber què pensen realment els estudiants i espero algun dia poder vindre i contar-vos la història del meu familiar, que encara no la sé. Moltes gràcies. Bueno, ha hagut un xicotet canvi d'ordre. En primer lloc, en la mesa havia de parlar el nostre amic Àngel González, el president de la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià. Un problema personal fa que arribi un poquet més tard i aleshores vaig a començar jo presentant la Xeim. Me vaig asseure en Carmen i en Lluís. Doncs bé, se m'escolta? Jo soc Teresa Llopis, soc professora d'anglès en l'Institut Xevic d'Ondara. No soc especialista en història, però com a docent me vaig involucrar en la xarxa des de molt al principi, perquè el que sí que soc és familiar d'un home que va ser assassinat. Presidisc, a més, l'Associació de Familiars de la fossa número 100 de Paterna, que és on el meu iaio ha estat soterrat durant 80 anys. També tinc l'honor de presidir una associació de caire municipal, es diu ARFO, l'Associació de Represaliats i Represaliades pel Franquisme d'Oliva, en la Safor. M'agrada també dir que soc membre de la plataforma de familiars de les fosses de Paterna, que estem tots junts i per suposat membre d'esta coordinadora amb els que està treballant tantíssim este projecte. Avui presentem exactament la xarxa per educar en la memòria. La Xeim és una xarxa que té el propòsit de crear nexes de col·laboració entre centres educatius, des de les escoles de primària fins als instituts de secundària, centres de formació de persones adultes i universitats, amb les institucions públiques, conselleries, diputacions, ajuntaments, així com amb les entitats memorialistes, els sindicats, els historiadors i historiadores que investiguen el passat dels nostres pobles, les associacions de caire cultural
i, en definitiva, els col·lectius defensors dels drets humans fonamentals. La Shame és la proposta d'unir els esforços de totes aquelles persones que estem convençudes que incentivar l'educació en la memòria democràtica és un acte necessari per tractar-se d'un acte de justícia i també d'agraïment als homes i dones que van combatre el feixisme i el nazisme a Espanya i a Europa, així com un homenatge a les víctimes d'aquests règims autoritaris que durant tant de temps han estat silenciades i, per tant, la seva història resulta desconeguda per a bona part de la societat actual. Si me permeteu, vaig a veure un poquet. Però sobre totes les coses, la Shame és un element imprescindible per fomentar la sensibilització i la reflexió de l'alumnat envers els conflictes bèl·lics, els genocidis, els desplaçaments de refugiats i altres formes extremes de violència, malauradament molt presents en l'actualitat. La Shame pretén promoure l'educació per la pau i el respecte als drets humans. La xarxa possibilitarà, amb el seu treball, la reflexió crítica de l'alumnat envers la dignitat humana i el seu significat, envers la solidaritat i la justícia social i, al mateix temps, propiciarà el respecte a la diversitat ideològica, a la diversitat ètnica, a la diversitat de gènere. I acceptar el diferent significa allunyar-se de la xenofòbia, del racisme, de l'odi i de la violència. La formació d'una ciutadania constituïda per persones crítiques, actives i compromeses amb els valors democràtics es converteix en un objectiu primordial. El rescat de la memòria d'aquells i d'aquelles que van lluitar per aquests valors i el coneixement del passat més fosc d'Espanya i Europa bé es mereixen un lloc privilegiat dins l'educació de ciutadans i ciutadanes del futur. Doncs bé, la Shame pretén coordinar esforços per tal d'aconseguir-ho mitjançant propostes de divers caire. Per una banda, creació de projectes interdisciplinaris en els centres. La recuperació i la difusió de la memòria històrica es pot fer des de diferents punts de vista i a través de diferents disciplines. A banda de la història pròpiament dita, cal contemplar la filosofia, les arts plàstiques i visuals, les arts escèniques, la música, la literatura, les llengües oficials i estrangeres i les tecnologies de la informació i la comunicació i tots els àmbits que propicien processos creatius que ens constitueixen en valuosos mitjans per aportar una mirada diferent, sovint més personal, intimista, i que poden ser un revulsiu innovador tant en la manera en què recupera la informació sobre els fets ocorreguts en el passat com en la seva difusió. També treballarem projectes d'investigació on l'alumnat puga investigar en arxius municipals i provincials, així com interrelacionar-se amb els seus majors i preguntar sobre el seu passat i el passat dels seus pobles. Esta mena de projectes reforçaran la col·laboració intergeneracional, enfocant la recuperació de la memòria històrica com un procés actiu i participatiu que aporta coneixement generat per mitjà de la relació de persones de distintes generacions. Amb aquest tipus de projectes es potencia la recollida de testimonis orals, escrits, impresos, fotogràfics i d'objectes que aporten coneixement i vivències del temps passat i que serveixen per aportar valor a les generacions actuals.
un lloc fonamental en els projectes de centre haurien d'ocupar les dones i el seu paper durant els anys tan durs que es toca viure. El seu compromís, la seva feina, el silenci patit, el seu saber fer educant a uns fills i filles per tal d'arribar a crear una societat civil educada, respectuosa i a la vegada lluitadora i reivindicativa. Estudiar el seu paper durant la República i després durant la guerra i els crus anys posteriors de repressió franquista. Desenvoluparem també activitats extraescolars que proporcionen la possibilitat d'aprofundir en el coneixement de l'etapa que ens ocupa, viatges o excursions a llocs significatius, bé dins o fora del País Valencià, visites a museus, visites a exposicions, recorreguts per rutes de la memòria, assistència a conferències temàtiques. La col·laboració amb els ajuntaments serà fonamental per tal de facilitar aquestes experiències, així com el recolzament, també econòmic, de les conselleries d'Educació i Memòria Democràtica. Pensarem entre totes la millor manera de canalitzar aquestes ajudes que seran imprescindibles per a dur a terme les nostres propostes. I com no, podem presentar activitats complementàries que ens permeten dur a centres qualsevol tasca formativa en memòria democràtica. Commemoració de dates destacades, com el Dia de les Víctimes de l'Holocaust o el Dia de les Víctimes del franquisme. Difusió dels projectes treballats per l'alumnat en els centres a altres grups d'alumnes del mateix centre o de centres propers. Intervenció de les missions de la memòria, és a dir, xerrades per part d'entitats memorialistes, testimonis directes, arqueòlegs, arqueòlogues i altres especialistes per tal d'aprofundir i difondre la nostra memòria. Especial importància donem als testimonis directes, ja que el fet de descriure'ns la seva vivència personal o familiar té una gran potència educativa. Els testimonis orals ens ajuden a sentir empatia i comprendre aquells que viuen o han viscut realitats conflictives i traumàtiques que sovint són difícils de captar en la seva vessant més humana. Igualment, serveixen per conèixer allò que no ens explica el discurs històric oficial, les veus que no es vol que siguin escoltades o simplement les veus dels que no apareixen als manuals d'història. Programació de concerts, representacions teatrals, lectures dramatitzades, visionat de documentals amb fòrums posteriors, taules rodones i infinitat de propostes que sorgiran a mesura que tots nosaltres anem treballant. Els centres adherits a la Xeim i els que anirem a adherir-nos pròximament serem centres units, enxarxats. En el díptic que us hem fet arribar a l'entrada podreu veure un codi QR des d'on podeu descarregar-se els documents d'adhesió a la xarxa i el mail on els heu d'enviar per tal de convertir-vos en un centre Xeim. Una vegada fet aquest senzill tràmit, si ho desitgeu, podreu afegir-se a un canal de Telegram a través del qual podrem compartir contactes, materials, recursos, experiències, convocatòries i tota mena d'iniciatives i d'idees. Serà també una bona eina, molt important, per tal de contactar amb companys i companyes de centres Xeim propers, de la mateixa localitat o comarca, per així desenvolupar projectes conjunts i o complementaris sobre el nostre entorn més pròxim. A més, tenim la intenció de fer jornades educatives de divulgació dels projectes fets a centres sobre memòria històrica democràtica. Comptem així amb la col·laboració dels cefires de les 3 províncies per tal d'ajudar a la seva organització.
I no oblidem, espereu, és que n'hi ha així moltes coses, no oblidem que ja tenim un blog, és el nostre blog amb recursos didàctics que progressivament i amb la col·laboració de tots i de tots els projectes que es facin anirà ampliant-se. També així, per exemple, teniu els documents d'adhesió, si te vols unir al canal, com pots unir-te a la Shame, el mail. Anem posant recursos interessants. N'hi ha aquesta secció de documents, unitats didàctiques, propostes, dones, publicacions, activitats. També tenim més materials per províncies, vestigis franquistes, és un que està ara treballant-se molt. Tenim vídeos que anem incorporant i així teniu, si voleu incorporar-se, tota la informació, sols per a que vegeu. I m'ha encantat obrir aquesta finestreta perquè tenim una companya, es diu Sara Pernas i és d'Elx, el seu centre és Shame, i s'ha inventat que anem a fer en aquest mapa, anar ubicant tots els centres que anem adherint-nos. Està posant en blau, no sé si és de primària, i va col·locant-nos, este mapa quedarà insertat dins del blog i així tots podem veure quin centre proper també està en la xarxa Shame i podem xerrar amb els companys. Doncs bé, sols per a que ho mirareu un poquet. Vaig a minimitzar que m'ha dit. Volia jo... Passa així? Doncs bé, companyes i companys, dir xarxa és dir col·lectivitat. Dir xarxa és dir unió, connexió, és dir compartir. Dir xarxa és dir horitzontalitat, aportar, reflexionar, sumar, ajudar-nos per arribar. Dir xarxa és dir força, és dir èxit, perquè a hores d'ara nosaltres ja sabem que són les xarxes la nostra ferramenta de treball per tal d'obtenir els nostres reptes. Xarxes, associacions, plataformes, coordinadores, federacions, grans. Ens fem grans davant nosaltres mateix i davant els pobles del món. Ens fem enormes davant les institucions i organismes amb poder de decisió. Ens fem grans i en eixa força resideix el nostre indestructible poder. Dir educació és dir valors, és dir formar i ser format com a ciutadania crítica i reflexiva. Dir educació és dir empatia, és dir lectura, intercanvi. És dir acceptació del diferent, és dir coneixement, curiositat, lluita respectuosa. Dir educació és dir persones conseqüents, equilibrades, és dir diàleg i antiracisme, és dir antihomofòbia i antibel·licisme, és dir investigació, recerca, reflexió i canvi, educació lliure, la nova escola, l'educació de l'experiència, l'escolta i el gaudi, l'educació com a ferramenta de canvi. Dir memòria és dir arrels, és dir iaio i iaia, és dir dolor. Dir memòria és dir dignitat, orgull, és dir família amb majúscules. Dir memòria és dir esperança, és saber que mai més volem el silenci. Dir memòria és alçar la veu dels que no ho van poder fer. És també dir dones, dir femení, dir somnis ofegats, amors perduts, xiquets furtats. Dir memòria és plorar de portes cap endins. Memòria és dir tortures, detencions il·legals, consells de guerra. Dir memòria és dir exili, és dir adeu,
és injustícia, assassinat i mort. Dir memòria és dir nosaltres som, nosaltres estem, hem sigut i serem vida. Som llavors d'altres memòries que també algun dia arribaran. La nostra tasca és que aquestes memòries que algun dia arribaran ho facin d'una manera neta, compromesa, pacífica, crítica, conscient de tot el seu passat, per tal de construir aquest futur que ens omplirà de dignitat. Això és la Shame, la xarxa que ho farà possible. Moltes gràcies. Gràcies. O vols que parli... Àngel, jo te dono pas. Sí, i relaxes. Anem a donar pas a Carmen Agulló en primer lloc i així Àngels, que ha arribat ara, descansa un poquet. I ara tinc el plaer de donar pas a l'escriptora i professora de la Universitat de València, na Carmen Agulló Díaz, important investigadora de les dones docents durant la Segona República i el franquisme en el País Valencià, referent per a totes nosaltres, educadores, mestres, professores convençudes de que és l'educació pública el marc perfecte per a donar a conèixer la història verdadera. Amb vosaltres, Carmen Agulló. És que no... Espera. Posem verd, no? Sí. Li costa baixar. Li costa més. Bé, bona vesprada. Primer de tot dir que m'ha emocionat que justet una de les alumnes que ha parlat hagi assegut de l'Institut Didim Puig, perquè Didim Puig, a banda de ser una dona extraordinària, son pare també va ser afusellat i era un home extraordinari. I això em recorda que una de les tasques que puguem fer a partir de la Shame és el de recuperar els noms dels docents i les docents per a posar-lo a les escoles i als instituts. Perquè últimament, i ho dic perquè estic en un procés, tot el món està posant-li, si vos doneu compte, la muntanya, la comarca, però n'hi ha com si n'hi haguera por de tornar a posar-li, llevar els noms del franquisme, però posar-li noms de persones que siguin referents. A mi m'agradaria que tingueren la valentia des de la societat civil i també des de les directives dels centres de proposar i de dir que aquells docents, homes i dones, que van treballar i que van defensar els drets humans i que van estar silenciats i van estar reprimits pel franquisme, mereix la pena que els nostres alumnes coneguen els seus noms. I, per tant, crec que és una tasca que haurien d'encetar i que haurien de tindre en compte. Per això, que es diga Didim Puig a mi realment m'ha emocionat. També volia comentar-vos que m'agrada molt estar com a professora d'universitat perquè jo soc de les persones que, igual que els mestres republicans, creuen en el cos únic del professorat. I, per tant, pense que els treballadors de l'ensenyament, ho som en l'escola, ho som en l'institut i ho som en la universitat. I tots plegats haurien de treballar junts i tots plegats haurien de dur projectes endavant i compartir
les tasques d'investigació i les troballes que tenim. Per tant, moltíssimes gràcies per haver-me convidat, perquè crec que és un marc molt interessant i un moment de llançar una crida per a recuperar en el que jo vaig a parlar, que seria les mestres republicanes, però també, si voleu, un altre dia parlem dels mestres republicans, que també en part són oblidats i també tindrien molt que dir. Però per què anem a parlar avui de les mestres republicanes? Primer, dir-vos que les fotos són totes fotos que la generositat de les famílies ens ha deixat reproduir. Són fotos de mestres valencianes o mestres que han treballat així al País Valencià i que, per tant, si treballeu en el camp de les publicacions, sabreu que a vegades n'hi ha molts problemes a l'hora que la gent vos vos dona permís per a reproduir. Jo no he tingut mai problemes. Una de les característiques precisament de les famílies de les mestres republicanes és que han heretat aquesta solidaritat i aquest companyerisme i, per tant, aquestes fotos que aneu a veure són totes fruit de la generositat de les famílies que ens les han deixat i gràcies a elles pugueu veure-les. I crec que és important perquè veure-les a les mestres republicanes crec que defineixen perfectament qui és. Mireu, per exemple, aquesta és Marina Fiol, era mestra de Barxeta, en les seues alumnes de Barxeta. Mireu lo moderna que era. És a dir, aquesta mestra en el franquisme no cal que ho poseu que no aneu a trobar-la. És una mestra dels anys 30 que està en un poble menudet de València, però que ella anava vestida com vestia una mestra moderna ciutadana republicana. Per a nosaltres, recuperar la memòria democràtica passa també per visibilitzar a les dones protagonistes, a les dones com a col·lectiu, però també a les dones individuals. Per tant, jo avui vaig a centrar-me en aquest col·lectiu de mestres de mestres i inspectores. Dirien que seria la part de les mestres que estan en l'escola, les formadores de les mestres i les inspectores. També n'hi ha, i és un treball que estem fent, recuperar les escasses, però que n'hi havia, mestres de secundària i així al país només n'hi havia una professora d'universitat, per tant, que està ja Olímpia, que està ja recuperada. Però crec que és important reivindicar les contribucions pròpies que van fer les mestres, perquè elles van treballar en les aules defensant i transmitint valors i drets humans, que és realment el que nosaltres estem així. Nosaltres volem recuperar la memòria per a que en les nostres aules se puguen treballar, es puguen reivindicar i sobretot es prenga la consciència de que mai més puguem fer que no respecten els drets humans. Per tant, recuperar la memòria d'aquestes dones és absolutament indispensable per a construir una memòria democràtica. Però, a més, hem de conèixer també com van patir la repressió, quines van ser les causes, que no són les mateixes que els homes, quines van ser les conseqüències que van tindre i quines van ser les conseqüències que van tindre com a docents, però també com a dones. Aquesta foto segurament la conegueu. És Justa Freire. Justa Freire s'ha fet famosa perquè en Madrid s'havia proposat posar el seu nom, Justa Freire, a el que seria Millán Astray. S'ha considerat que Millán Astray, fundador de la Legió, que no ha tingut res que veure en el franquisme, segons han dit, mereixia molt més conservar el nom que no posar el d'una mestra Justa Freire. Jo vos vull parlar de la nostra Justa Freire. Justa Freire era una mestra que en Madrid va estar en el grup en companyia d'Àngel Llorca abans de la República fent ja una escola nova, després va ser directora ella d'un grup, però va estar tota la guerra així a València perquè ella va ser la responsable de la infància evacuada. És a dir, ella es va passejar totes les colònies infantils d'evacuats, de xiquets i xiquetes que n'hi havia a València. És a dir, per a nosaltres, Justa Freire és una mestra que és una mostra de la solidaritat, del compromís i fins i tot de posar en perill la seva vida perquè ella estava així,
i estava en les condicions que vivien els xiquets i les xiquetes i era molt dura. És a dir, quan visitava una colònia, ella feia un informe sobre tot el que no funcionava perquè considerava que els xiquets i les xiquetes eren el primer. Per tant, crec que Justa Freire també entra dins d'aquest col·lectiu de mestres valencianes que avui volien reivindicar. Les mestres republicanes de les que jo parlaré són mestres que estan identificades i van defensar la política educativa republicana. Per tant, eren mestres que van defensar l'escola pública. La república es va volcar en l'escola pública i crec que això avui en dia caldria recuperar-lo. Però també una escola activa. I això també caldria recuperar-lo, perquè una escola activa per a la república era que cada mestre i cada mestra treballara en la metodologia que pensara que era la més atractiva i en la que es trobava més a gust. Per tant, els mestres i les mestres igual podien treballar la metodologia Montessori que de Crolí, que Freinet. No n'hi havia una única. A mi em dona molta por aquestes mesures que venen de dalt, que ens imposen, ens recomanen, ens diuen que cal treballar d'esta manera, perquè aquesta manera és perfecta. A mi m'agrada la llibertat que n'hi havia en la república de que tots i totes els mestres que treballaren d'una forma activa podien adoptar la metodologia que volgueren. Això va donar una riquesa impressionant i vos puc assegurar que és impressionant saber la quantitat de pobles menuts en els que van arribar les tècniques Freinet, en els que es feien centres d'interès seguint a de Crolí o en el que n'hi havia parvularis Montessori. Per tant, crec que aquest compromís de la república en una metodologia activa passa per la llibertat dels mestres i les mestres per a treballar de la manera que consideren més oportuna, laica, i ahí estem. El laicisme continua sent l'assignatura pendent. La llei que s'ha aprovat no contempla el laicisme. Laicisme que vol dir tolerància. Una escola democràtica en la qual, com dia d'avui, no s'aprèn la democràcia, es practica. Una escola en la que se podien incorporar les llengües pròpies, prohibides totalment durant la dictadura de Primo de Rivera. Una escola solidària. Aquestes dones, aquests mestres, defensaven aquest model d'escola republicana, però al mateix temps estaven identificades i defensaven el nou model de dona, la ciutadana republicana. La ciutadana republicana era una dona moderna, una dona independent, una dona crítica. Ese és el model que va destruir el franquisme. No el va combatre, el va destruir. I elles, que eren les principals transmissores, van ser també les que més van patir, no sols per treballar per una escola republicana, sinó també per encarnar i defensar un model de ciutadana republicana. El col·lectiu de mestres, inspectores i mestres de mestres té un protagonisme i una importància fonamental en el canvi del model de dona tradicional a la dona ciutadana. Penseu que en els pobles no arribaven els mitjans de comunicació. Les xiquetes veien moltes vegades únicament en la mestra la figura de la modernitat. Les mestres eren, per tant, les que encarnaven a les ciutadanes republicanes. Per tant, elles eren les que deien som dones independents econòmicament, guanyem un sou, independents afectivament, perquè al no tenir que dependre d'un home puguem decidir quines relacions afectives tenim. Dones, mestres, que estaven acostumades dones, per tant, que tenien una gran influència en el conjunt de dones, en totes les dones. Penseu que quan parlem de les mestres estem parlant de centenars d'escoles i de milers de xiquetes a les quals podia arribar aquest nou model de ciutadana republicana. Per tant, crec que dins d'aquest col·lectiu cal recuperar i visibilitzar a aquestes dones de manera individual, perquè van ser oblidades, silenciades i no recuperades pel silenci imposat pel franquisme. La repressió franquista sobre les mestres republicanes valencianes anem a veure-la des d'una doble perspectiva.
quines van ser les causes per les que van ser reprimides i quines van ser les modalitats que van patir de repressió. Primer, cal dir que les mestres republicanes van ser reprimides exactament igual que els seus companys mestres per un doble compromís. Un doble compromís pedagògic i polític i social. Les mestres, igual que els mestres republicans, es van comprometre en canviar l'escola i canviar la societat. Ese és el missatge que jo voldria que recuperaren des del punt de vista de la memòria democràtica. No eren persones que es limitaven a renovar dins de l'escola o que es limitaven a ser progressistes fora de l'escola, sinó que tenien ese doble compromís. No es pot canviar l'escola si no es canvia la societat i no es pot canviar la societat si no es canvia l'escola. Per tant, mestres, homes i dones republicans es van comprometre en aquest doble canvi, però a més les mestres republicanes es van comprometre en les característiques de la nova identitat femenina, la ciutadana republicana, una ciutadana que defensava el laicisme en una societat profundament catòlica en la qual les dones eren les principals depositàries d'aquesta transmissió del catolicisme. Elles defensaven el laicisme. Elles defensaven una vida personal lliure en la qual poder prendre les seues decisions des del punt de vista afectiu. Elles defensaven un esperit crític i un protagonisme polític. Mireu quins eren alguns dels càrrecs que li va posar en el franquisme a aquestes dones. Ningú d'ells aneu a trobar-los en els homes. Aquestes mestres republicanes van ser acusades de moralitat deplorable, bastante libertinaje. Se la veia muy libre i atrevida. No he trobat ni un home al que se l'acusara de ser lliure i atrevit. Lo de ser atrevida devia ser només de les dones. I lliure, si un home era lliure, home. Destrozó una família, importantíssim. N'hi ha homes, mestres, divorciats. A ningú d'ells se les acusa, com a les dones, totes aquelles mestres que havien tingut relacions en un home casat, sempre se les posava destrozó una família, la dona pecadora, la dona seductora. Y que a mí me ha encantado siempre, se pintaba en clase, su aspecto en el vestir era provocativo con B de burro y lastimaba la conciencia moral de los niños. Sonen una mica ridículs, pues esto és el que trobeu una i altra vegada en els expedients morals de les mestres republicanes, que van ser castigades per aquestes causes que en els homes no existien. I com es va reprimir a les mestres? Crec que és important recordar-lo. Així, a València, no va haver ninguna dona afusellada, ninguna mestra afusellada, perdó. Sí que va haver mestres afusellades i moltes en altres parts de l'Estat, però així, a hores d'ara, no en trobat ninguna, el qual no vol dir que no patiren repressió física, perquè sí que van estar empresonades. Però sobretot van tindre una forta repressió legal, processos judicials, depuració professional. Van patir l'exili interior i l'exili exterior. I fins i tot va haver unes, que vos comentaré, que serien les que jo denomine les desaparegudes. La repressió legal va caure sobre les mestres exactament igual que sobre els mestres i sobre el conjunt de la població. Van ser sotmeses a processos judicials, a tribunals de guerra, van tindre sumaríssimos d'urgència, van estar condenades a mort, així se les va després canviar la pena, però va haver algunes que van estar condenades a mort per tribunals de guerra, que sabeu que partien tots de la premissa de que tot el món és culpable mentre no demostra la innocència, eren acusades de rebel·lió i d'auxili a la rebel·lió, i per tant eren condenades. Eren també condenades pel Tribunal de Responsabilitats Polítiques, que li posava penes econòmiques que moltes voltes tenia que pagar la família. La família se li incautava la casa, se li incautava els comptes corrents, se li incautava els diners per a pagar les presumptes responsabilitats polítiques, el qual significa que es quedaven, evidentment, sense tindre recursos econòmics. Van estar condenades a presó i és molt curiós, totes van treballar educant a les preses. És una constant que trobem en totes les mestres que van estar sotmeses a presó. En la presó també eren mestres
i es van dedicar a alfabetitzar o a ampliar la cultura de totes les companyes, no sols de les polítiques, que no existien les polítiques, en el franquisme no n'hi havia empreses polítiques, totes eren empreses comunes, però elles treballaven també en dones que eren prostitutes, dones que eren lladres, dones que estaven en presó, que eren la gran majoria analfabetes i que van aprendre a llegir i a escriure gràcies a aquests mestres que en la presó van continuar exercint la docència. Elles van estar també depurades. Així a València, dels expedients de depuració, nosaltres puguem dir que aproximadament un 21% de les 1.500 mestres van ser sancionades. D'aquest 21%, un 4% van ser expulsades. Un total de 64. I direu, poca quantitat, sí, però podríem mirar la qualitat, perquè a vegades també no és a sols la quantitat, és veure aquestes 64 qui eren. I ara aneu a veure algunes d'elles. Totes tenen una història darrere, una història de compromís polític, de compromís docent i de compromís en defensa de la ciutadania de les dones, un compromís feminista. Per tant, efectivament, el franquisme va aconseguir el que volia, descapçalar per complet tot el que era un model de nova ciutadana republicana. Moltes d'elles van estar separades de la docència i, per tant, van patir un exili interior. Així teniu, i vos l'he posat a propòsit perquè, si em permetiu un xicotet parèntesis, aprofitant el que ha passat en Itàlia, així hem tingut dues dictadures, la de Primo de Rivera i la de Franco. De la de Primo de Rivera no parlem, sembla que no va passar res. Efectivament, si la comparem amb la de Franco no va passar res, perquè la de Franco va ser molt més sanguinària, però la dictadura de Primo de Rivera era una dictadura que tenia per model a Mussolini. Primo era un gran amic de Mussolini i, per tant, va exercir una repressió sobre els intel·lectuals i també sobre el magisteri. Una repressió tan amagada que estem estudiant-la ara. Però justet jo vull presentar-vos a 3 dones que van patir la doble repressió, la de la dictadura de Primo i la dictadura de Franco. A ells teniu la inspectora Àngela Sempere, la professora de normal Carmen García de Castro i la mestra Paquita Sánchez. Àngela Sempere, crec que la conegueu, és una dona que m'agradaria que tinguera... A veure, perdoneu, però és que ella era de Banyeres de Mariola. En Banyeres de Mariola n'hi ha el Colegio Alfonso Iniesta, el Colegio Manuel Broseta, perdón, el Instituto Manuel Broseta, i ja no mos queda Angelita Sempere. Àngela Sempere va ser, en la dictadura de Primo de Rivera, traslladada forzosa sense ningú expedient, simplement per la normativa d'una ordre, en la dictadura se funciona així, se va traslladar de les Balears a Tarragona, perquè en Balears havia començat una tasca de formació feminista de les dones, sufragista, defensant l'educació de les dones. Per tant, se va traslladar forçosament i després, en la República, va vindre a València, va ser la cap de la inspecció a València i a l'acabar la guerra va ser empresonada, va ser separada de la inspecció i, curiosament, quan la van readmetre, ja quan tenia a punt de jubilar-se, van descobrir que li faltaven 6 mesos per a poder cobrar la jubilació. Angelita Sempere, pràcticament de 70 anys, va tindre que tornar altra vegada a treballar per a complir els 6 mesos que li faltaven. El franquisme no va perdonar mai ni va oblidar mai. Carmen García de Castro era una professora de la Normal que en la dictadura de Primo va ser expulsada per defensar la llibertat de càtedra i per defensar que les alumnes de magisteri havien de tindre la possibilitat de llegir exactament els mateixos textos que els homes, que el pudor que se demanava a les dones no podia ser un impediment per a arribar a la cultura. Carmen García de Castro va ser expulsada, però afortunadament va ser uns dies abans que se proclamara la dictablanda de Berenguer, va ser amnistiada. A l'acabar la guerra va ser empresonada i va ser separada també de la docència. Paquita Sánchez va ser denunciada per un veí perquè prenia el sol nueta en la seva terrassa, en la dictadura de Primo de Rivera. També, afortunadament, no va arribar a més,
però en la dictadura de Primo es podia denunciar i es podia sancionar a un mestre per les conductes immorals dins i fora de l'escola. Penseu que estem parlant de la dictadura de Primo com algo així com que no va passar molt. Penseu que si tornem altra vegada i les coses no estan molt clares, en una dictadura es pot aprovar una legislació en la qual es penalitza les normes que se considera que perturben l'ordre i la moral del govern. Paquita Sanchis, a l'acabar la guerra, va ser empresonada, va patir uns anys molt durs en presó i tampoc va ser rehabilitada fins que va estar a punt de ser jubilada. Vos lo comente perquè crec que és important tindre noms i cognoms de dones, perquè a vegades es diu no coneguem perquè no volem, estan ahí. I per això volia fer-vos los partícipes avui a tots i a totes vosaltres, perquè sí que hem descobert, perquè sí que hem investigat, perquè sí que tenim ja una memòria de la docència recuperada que caldria divulgar i que caldria reivindicar. No partim de zero, tenim ja una tasca feta. Per tant, vull compartir-la i vull dir-vos que aquestes són dones que es van comprometre en la defensa de la República, però també en la defensa d'un feminisme i d'un model de dona que no tornaríem a tindre fins als anys 70 avançats. Genoveva Pons també va ser una mestra freinetista, també va ser empresonada i ella es va tindre que exiliar, se va exiliar a Colòmbia. Altres es van exiliar. Així a València, per ara, tenim a 16 mestres que es van exiliar i a 2 professores de normal. Entre les mestres exiliades tenim a Guillermina Medrano, la primera dona regidora de l'Ajuntament de València, i a Enriqueta Agut, la palometa del Front Popular. Enriqueta Agut ha estat proposada el seu nom per a una escola de Castelló. El PP ha fet un recurs en contra. No sabem què és el que al·lega, perquè Enriqueta és una dona compromesa en missions pedagògiques, compromesa també en la defensa de la nostra llengua i que va tindre una activitat molt interessant des del punt de vista de la defensa de la ciutadania i de les dones. Concepción Tarazaga també es va tindre que exiliar, es va morir en Mèxic. En Mèxic té una escola a nom d'ella, així, evidentment, no la hem reconeguda ni pràcticament la coneguem. Però a mi m'agradaria, sobretot, per a la gent que aneu a treballar la recuperació de la memòria democràtica, l'exili interior. Perquè les que se'n van anar van tindre que reconstruir, però van poder reconstruir millor o pitjor la seva vida fora. El problema és les que es van quedar així, les que van tindre que convivir en gent que les havia denunciat, en gent que sabia que havia fet que la seva vida professional i personal havia sigut trencada. Com van viure l'exili interior? Què va passar en totes aquestes dones? Ahí teniu algunes: Josefina Castelló, Marina Fiol, Marian Durà, Carmen Valero o Maria Villén. Maria Villén m'agradaria comentar un moment perquè crec que és la mostra més bonica de solidaritat que hem trobat. Maria Villén era la directora de l'Escola de Magisteri, de l'Escola Normal, una dona major. A l'acabar la guerra se'n va exiliar a Oran, la van expulsar de la docència, però se'n va vindre a València. Sabeu com va sobreviure? Les alumnes van fer una bolsa de solidaritat i entre totes li pagaven per a que poguera sobreviure. Això és ensenyar solidaritat i que l'alumnat se'n recorde i quan fa falta el posa en pràctica. Comentar-vos el tema de les desaparegudes. Jo no parlo de les desaparegudes com, no sé si heu vist, les mestres de la República, Hilda Farfante diu que a sa mare la van desaparèixer perquè la van passejar i encara no l'han trobat. Jo les que parlo com a les desaparegudes són mestres de les quals no hem pogut trobar ningú rastro. El silenci del franquisme ha sigut tan absolut que encara avui en dia hem regirat arxius, hem regirat hemeroteques, hem entrevistat a la gent i no sabem res d'elles des de l'any 39 fins que van morir. El cas més cridaner és el d'Ángeles Soriano. Ángeles Soriano és una mestra que era del Partido Socialista Obrero Espanyol,
que va ser regidora de l'Ajuntament de València, que va tindre una molt activa vida política i cívica i que a partir de l'any 39 no sabem absolutament res d'ella. Sabem que va morir en Barcelona, i en l'esquela posa que era professora de francès. Què va passar en aquests anys? Com va viure? Com va sobreviure? Què va fer? No ho sabem. Francisca Ruiz Vallecillo és un altre cas molt interessant, una professora de normal d'Alacant que estava compromesa en colònies escolars, en tot el que era la Junta de Protecció de la Infància, va estar tota la guerra en Alacant i en l'any 39 desapareix. Apareix de nou en l'any 52 en València i demana la depuració. Era germana de la inspectora del franquisme, Mariana Ruiz Vallecillo, teresiana, que va aconseguir que la readmitiren. Què va passar des de l'any 39 a l'any 53? No ho sabem. Vos lo comente perquè segur que heu escoltat, heu sentit parlar de los topos, d'aquella gent que s'amagava per a que no els pillaren i que van sobreviure tancats, amagats. També va haver dones que no sabem absolutament res de què van passar en molts anys del franquisme, algunes fins que van morir. Per tant, jo crec que la pedagogia de la memòria ha de fer que nosaltres rescatem i explicitem els oblits. Nosaltres no hem d'oblidar el rigor investigatiu, i això és important. És a dir, recuperar la memòria històrica, recuperar la memòria democràtica és una tasca dura, no vaig a mentir-vos, molt dura a vegades. Molt dura perquè estàs treballant amb persones que comparteixen en tu algunes vegades sentiments i fins i tot coneixements que no han transmet als seus fills ni als seus nets. Vosaltres sabeu el que és que una persona vos diga «Vostè sap més de ma mare que jo?» Perquè sa mare, durant tota la seva vida, no li havia comentat res, que havia sigut regidora, que havia anat a manifestacions o que havia tingut un càrrec en el Partit Comunista, i tu sí que ho saps. Vosaltres sabeu el que és tindre que contar-li a una persona la vida de sa mare, que tu sí que l'has pogut reconstruir però ells no l'han sabut? És molt dur. Vosaltres sabeu el que és agafar un expedient de depuració i veure la quantitat de mentires que s'estan contant allí? Jo he plorat perquè de dir és impossible que n'hi hagi persones tan dolentes que diguen això. Estan. És a dir, recuperar la memòria democràtica no és fàcil, però també té compensacions, perquè els vincles que es diuen de la història oral són vincles que no es trenquen en la vida. Tu un document el pots deixar, una persona no la deixes mai, sobretot una persona en la que has compartit sentiments i en els que has compartit tota una sèrie de vivències que han tingut que silenciar durant molts anys. Quan poden parlar, com dia Hilda, ara que puc gritar, grito, perquè vull que tots escolteu el que durant tants anys he tingut que callar. Per tant, per a nosaltres, recuperar el passat, recuperar la memòria democràtica, és recuperar-la des del present, però no per recuperar-la. Nosaltres la volem recuperar per a construir un futur democràtic. És a dir, per a nosaltres la tasca fonamental és recuperar la memòria i les persones que han protagonitzat aquests fets de lluita, de compromís, en una docència renovadora, en un canvi social, en un canvi també en el model de dona, per a que eduquem els nostres alumnes de manera que mai més es puguen infringir els drets humans. Aquesta és la tasca que per a mi hauríem de compartir entre tots nosaltres i en la que pugueu comptar, com pugueu pensar, per a el que vosaltres vulgueu. Moltíssimes gràcies, salut i seguim endavant. De l'amic Àngel González. És el president de la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià. Coordinadora impulsora d'aquesta xarxa que avui presentem, on es van gestar i organitzar
les missions de la memòria, de les que segur ara Àngel us parlarà. Veu necessària, imprescindible en este acte per la seva indiscutible entrega i dedicació a la causa de la memòria democràtica. Àngel. Gràcies, Teresa. Bona vesprada i, disculpeu-me, però problemes familiars inajornables m'han impedit estar aquí des de primera hora, com era el meu desig. Vull agrair-vos en nom de la CAN de PV a totes vosaltres i tots vosaltres la vostra presència, així com els sindicats, l'ESTEP, la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres de la UGT, la CGT, tanmateix a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies representada aquí per l'amic Eugeni, per cert, en la qual federació estem a punt de signar un conveni per tal d'arribar a una col·laboració estreta entre aquesta XEIM que presentem avui i la xarxa de memòria dels ajuntaments del País Valencià, que crec que ja són vora 165 o 175, 76 ajuntaments i mancomunitats al llarg i ample del país, que segur que això donarà més força i ressò a l'activitat d'aquesta XEIM. També volia agrair, en nom de la CANDE, m'han dit que ha tingut que marxar per problemes d'agenda, l'honorable consellera Rosa Pérez, que sempre ha estat fent costat al moviment memorialista i no tan sols fent costat, sinó que des que estan ella i el seu equip al capdavant d'aquesta conselleria, el País Valencià, que era una terra, que era un país on imperava el silenci i l'oblit per a totes les víctimes del franquisme, tant els afusellats com els represaliats, en 3 anys i 2 mesos no arriba, estem a aquesta terra, la nostra terra, al capdavant de la recuperació de la memòria democràtica antifeixista al nostre estat. I això és molt important. No obstant, tenim així la presència de Rafa Úbeda, el seu cap de gabinet de la conselleria. Gràcies, Rafa. Bé, vaig entrar una mica en matèria, però com que ja he arribat tard, jo crec que ja heu parlat de moltes coses i també crec que serà fonamental donar-vos la paraula a totes vosaltres i a tots vosaltres. Aleshores jo faré un xicotet repàs i tal, però vaja, no m'estendré gairebé massa. Ha dit Teresa que parlaria de les missions de la memòria. Efectivament, jo recordo que quan posàrem en peus aquesta coordinadora, que com a tal federació el dia 5 d'octubre, encara no tenim formalment 3 anys com a federació, com a coordinadora, des d'un primer moment aquí el company i amic Luis Botello va estar insistint en la importància de l'educació en memòria, de la memòria en l'educació, i posàrem de seguida, continuàrem, recuperàrem, perquè ja ho portàvem fent, però des de la coordinadora retomàrem aquest projecte meravellós que l'anomenàrem les missions de la memòria, en homenatge i record a aquelles missions pedagògiques de la Segona República. L'experiència ha estat, a banda de meravellosa, jo crec que tot un èxit. Avui així tenim companyes joves que han participat en les missions de la memòria, gràcies per la vostra presència, de l'Institut del Puig. I, amb un format que trobem que és una eina, un recurs pedagògic important, anem als instituts amb testimoniatges, amb testimonis en primera persona. En primera persona per tal de trencar el silenci i de transmetre la memòria viva del que va suposar aquella terrible dictadura que va entrar assassinant i va sortir assassinant. Va entrar, deia, assassinant perquè van declarar la pau,
dels cementeris el dia 1 d'abril de 1939 i el dia 3 d'abril de 1939 a Paterna assassinaren, afusellaren a 21 republicans, 2 dies després de declarada la pau. Així van continuar i fins al tardofranquisme. Aleshores, el format dedicat específicament a l'ensenyament dels instituts en el qual anem a donar les xerrades, portem familiars, netes, bàsicament, sempre les dones, com Teresa, com Maria, com d'altres, com Tina, com tant d'altres, que van pels instituts contant allò que va ocórrer als seus familiars, la repressió terrible de l'immediata postguerra. I tanmateix anem amb un grup, amb un arqueòleg o arqueòloga que des d'un punt de vista científic dona testimoni de tot el procés d'exhumació de les fosses, bé sigui a Castelló o a Paterna o a Alacant, etc., en imatges que són molt colpidores per a la consciència de tots i molt particularment també per a la del jovenc. I acabem aquestes xerrades amb els testimonis de represaliats del tardofranquisme, que per així avui estem diversos de nosaltres i diverses de nosaltres, perquè això, per tal de demostrar el que va passar i que allò no torni a repetir-se. Perquè la memòria no és cosa del passat. La memòria és cosa del present perquè és un instrument fonamental, com deia Carme fa un moment, per tal de construir una societat millor, una societat més justa, una societat més democràtica, més participativa, amb més coneixement de la ciutadania, de qual és el seu passat, quan han estat els nostres errors, què ens ha ocorregut i què tenim que fer. En definitiva, educar en memòria democràtica nosaltres ho interpretem com una educació en drets humans. No es pot entendre la memòria, sota el nostre punt de vista, la memòria democràtica, sense enquadrar-la dins del marc de la lluita per drets humans, dins dels quals està, però avui no parlaré d'això, està la justícia. La justícia i la reparació per a totes les víctimes, perquè no es pot parlar de memòria sense parlar de justícia ni de reparació. És un lema que des de l'encontre de Vicálvaro i més enllà, des de principis d'aquest segle, des de principi del final dels 90 i principi del 2000, el lema de veritat, justícia i reparació i garanties de no repetició. I no es pot donar un sense l'altre. I bé, per acabar, ja he promès que seria breu, no vull deixar de banda que avui és el 27 de setembre, posarem aquesta data tampoc no de forma casual, sinó perquè avui, tots ho sabem, es compleixen 47 anys dels últims assassinats d'aquell dictador genocida i van afusellar a 5 joves antifeixistes. Recorda les paraules no, l'última carta que el dia anterior va enviar Chiqui, Juan Paredes Manot, a la seva família y deia: mañana, cuando yo muera, no me vengáis a llorar. No estaré bajo tierra. Soy viento de libertad. I en homenatge a tots ells, sisplau, demanaré un minut de silenci. Sort, memòria i endavant.
Estaven dient que tenim 10 minuts, un quart d'hora, però havien deixat un temps per si volíem xerrar o teníeu algun tipus de pregunta. Si teniu alguna qüestió o el que siga, si no també podem parlar després dels corredors. No? O voleu comentar o no sé si teniu dubte. Doncs bé, abans d'acomiadar-nos, de nou, Pau Alabajos ens interpretarà dues peces. En esta ocasió es tracta de Mar de Marbre, cançó del seu últim àlbum Hores Mortes, i per a finalitzar, M'aclame a tu, poema del llibre Xàtiva de Vicent Andrés Estellés. Anem a gaudir-lo. Pau. Dos, tres, ara sí, ara sí. Sota bé? Molt bé, ja està, disculpeu. Bueno, un fort aplaudiment per a Roberto que ha fet que sembla també i desvia tota... La trista immensitat d'un mar de marbre sota un sol de justícia insuportable que cau a plom damunt dels nostres cossos i ens va cremant la pell sense clemència. El batec de les pregàries compartides es dissol en un silenci ple d'espines, un nuc al ventre, la fam de respostes que ens acompanyarà tota la vida. Les mans al cel, les llàgrimes perpètues, els litres de sang que encara ens corren per les venes, les flors rebels que han crescut a les cunetes, la necessitat d'avançar. La pau és un grapà d'aquesta terra que s'esmunya entre els dits mentre ens armem de paciència el pes de la història que portem sobre l'esquena, les forces per seguir lluitant. Les busques del rellotge detingudes mentre van enquistant-se els nostres dubtes, el dol que arrosseguem com una pedra, la pena que ens amarga l'existència. Són espurnes les dates assenyalades que ens provoquen un incendi a les entranyes i la ràbia va escampant-se com un càncer que creix salvatgement dins de nosaltres. Les mans al cel, les llàgrimes perpètues, els litres de sang que encara ens corren per les venes, les flors rebels que han crescut a les cunetes,
la necessitat d'avançar. La pau és un grapat d'aquesta terra que s'esmunya entre els dits mentre ens armem de paciència el pes de la història que portem sobre l'esquena, les forces per seguir lluitant. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I bé, volia acabar amb este poema de Vicent Andrés Estellés que es titula M'aclama tu, és del llibre de Xàtiva de l'any 1980. La música no la compòs jo, l'ha compost Ovidi Montllor i parla sobre el bombardeig que va patir la ciutat de Xàtiva durant la Guerra Civil. El bàndol feixista va deixar caure els projectils damunt l'estació de trens de la capital de la Costera en un moment en què no hi havia cap destacament militar en aquell enclau. Es buscava castigar la població civil, s'havia fet córrer el rumor que els soldats republicans tornaven de permís a casa i per tant les famílies van anar a rebre'ls i va ser terrible, no?, aquell episodi. Per això les paraules d'Estellés, el llenguatge que utilitza les paraules d'amor i de tendresa per a referir-se a un capítol tan tenebrós de la nostra història fan que el poema siga bonic però al mateix temps duríssim. Sempre dic que els valencians i les valencianes no tenim un quadre com el Guernica, però tenim este poema i esta cançó que són inseparables. Si algú vol cantar és el moment. Moltíssimes gràcies. M'aclama tu. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu os que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí l'ascenderà de llum. Sempre a la nit il·luminant en terc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fi on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinça de l'emblema que puja, jo pujaré piament els graons. I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que em retornaves sempre. Vinga! I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que em retornaves sempre. I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que em retornaves sempre. I en arribar al terme
entonarem el prec dels vents que em retornava sempre i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Quin plaer escoltar a Pau, I bé, ara abans d'acabar, m'agradaria donar personalment les gràcies a Lluís Botello. Ell és el vicepresident de la Coordinadora d'Associacions Memorialistes i ha sigut un company que en l'organització d'aquest acte i en la Xeim mateix ha estat molt al meu costat. Gràcies, Lluís, per la teua ajuda incondicional i perquè sempre estàs ahí quan el necessitem i això és així. Serà ell qui faci entrega d'un xicotet detall a les persones que han col·laborat per fer possible aquest acte. Així que Sara i Palmira veniu i Lluís vos dona unes floretes, Esther Cerveró... Senyora Carmen Agulló, ara ens farem una foto. Senyor Àngel González, moltes gràcies. Moltes gràcies a totes. Per la vostra presència en aquesta presentació de la Xeim. Este era para tu. Gràcies. Moltes gràcies per la vostra presència en aquesta presentació de la Xeim a València que donem per finalitzada ara mateix. Adeu i fins aviat, companyes i companys. Ens trobem d'ací no res compartint i gaudint els projectes que de segur entre totes generarem per tal de ser sense dubte millors ciutadans i ciutadanes. Adeu.